Lo que nosotros proponemos es precisamente la enseñanza en lengua materna, bien sea el catalán o el castellano, y la enseñanza del catalán y del castellano obligatoria para todos los que viven en Catalunya. És a dir, l'any 1978, quan s'estava en ple de la Constitucional, Convergència i Unió, a través del senyor Trias Fargas, que crec que era una persona molt rellevant al partit, que portava el pes ideològic de les ponències, doncs que s'afenia el dret a rebre l'ensenyament en llengua materna. Doncs bé, aquesta esmena el que pretén és cobrir aquest dret que s'ha estat violentant o violant, es vol dir, sistemàticament a Catalunya durant 30 anys. I crec que això és una gran notícia i una molt bona notícia per tots, perquè a fi de comptes no és un problema de debat identitari utilitzar la llengua com a llet per fer projectes, diguéssim, de caràcter nacional, sinó perquè hem de buscar l'excel·lència i el màxim progrés pedagògic dels alumnes. Per tant, una llengua que no s'utilitza com a llengua vehicular s'aprèn únicament a nivell, diguéssim, conversacional o a nivell col·loquial, però no a nivell cul, que és el que realment interessa en una escola, deixant els debats identitaris per fora de l'escola, que no és funció de l'escola, diguéssim, ni buscar la creació de pobles com una única llengua, sinó buscar la màxima excel·lència dels alumnes en un món globalitzat en el qual el domini de més llengües és la garantia que puguin assolir una feina o les màximes competències en un món globalitzat. Per això sigui garantia d'èxit. I després, un no envia el seu fill a aprendre anglès sol, sinó que s'assegura que ho pugui fer en condicions que l'aprenentatge sigui d'èxit. Aquí no es coneixen cap d'aquestes dues condicions. Les famílies se'ls imposa aquest sistema i, d'altra banda, moltes famílies no tenen capacitat que els seus fills ells puguin ajudar els seus fills a les tasques escolars. I això us podria parlar d'exemples inclús del meu entorn personal, de gent que és castellana parlant, li venen els fills amb els deures de l'escola i la seva incapacitat absoluta de fer els deures més elementals, de fer una redacció o fer un exercici de fer una fotografia i fer una descripció per la manca de coneixement dels seus pares d'aquesta llengua. Per tant, si creguéssim el debat polític de l'escola, crec que seria favorable per tothom. D'altra banda, l'ideal seria que Catalunya, com el País Basc, hi tres línies, una línia fonamentalment en català, una altra fonamentalment en castellà i una bilingüe. Aquesta seria la que respectaria absolutament, diguéssim, els projectes pedagògics de cada família. És a dir, la família que volgués que els fills tinguessin un ensenyament fonamentalment en català, la llengua vehicular, tinguessin aquesta possibilitat, els que volguessin exclusivament en castellà també tinguessin, o fonamentalment en castellà, aquesta possibilitat, i ves una bilingüe, i jo crec que això és una intuïció, però no podem tenir cap certesa que la majoria de catalans optaríem per aquesta tercera via. Jo crec que tots els catalans estimem la nostra llengua i tots volem que els nostres fills aprenguin molt bé el català, però també molt bé el castellà, perquè és garantia de que demà, en un context de globalització o de crisi econòmica, puguin anar treballant no només al resto d'Espanya, sinó a qualsevol país de Latinoamèrica o inclús als Estats Units, perquè als Estats Units el castellà també és una llengua, la segona llengua parlada als Estats Units. Per tant, jo crec que si fóssim capaços de treure el debat polític de l'escola seria en l'interès de la canalla, dels alumnes. I aquí, per més això ho va dir la senyora Rigau, el que cal és catalanitzar els alumnes, com es va sortir la rèplica contrària al seu gradi que espanyolitzar els catalans. I no ha de ser una llei de l'administració de l'educació, que és el que semblen aquestes lleis, de com administrem l'educació, sinó que l'interès és el pedagògic. I a més, jo crec que això hi ha un alt consens amb els mons acadèmics que realment la protecció de la llengua materna és fonamental. I aquí a Catalunya hi ha hagut una discussió i una aparença intencionada que el sistema d'immersió és perfecte. Quan els exàmens que es fan a Catalunya es fan per la mateixa generalitat, es corregeixen per la mateixa forma que s'autoavalua i que tenen nul·la credibilitat. Per exemple, jo recordo una altra experiència que és fàcilment demostrable són els exàmens de selectivitat. Les proves de castellà són molt més fàcils que les de català i quan els alumnes treuen més nota de castellà que de català se'ns vol vendre que aprenen gairebé per os no sis, o sigui, gairebé, diguéssim, com un fet físic el castellà sense haver-lo utilitzat acadèmicament com a llengua vehicular. Aquest fenomen és impossible. O sigui, vivim a Catalunya un miracle que és que els alumnes aprenguin una llengua gairebé sense estudiar-la. Més, doni el tractament de llengua estrangera, no com a llengua vehicular.